Caga, tió, tió de Nadal, no caguis arengades, que són massa salades. Caga torrons, que són més bons. Caga, tió! Estem celebrant la gran festa del tió, que ja fa uns quants anys que es fa aquí a Girona, i res, és passar una tarda per als nens i les nenes de Girona. Tenim diferents tallers, com titelles, com un cançoner. Després també tenim el taller més gran, que és crear el vostre propi tió. Es poden fer també postals, bueno, moltes coses. També tenim la gran cagada, que durant tota la tarda estem cagant el tió, i que tots els nens i nenes puguin emportar-se a casa un detallet del tió de Girona. També tenim un concert infantil i xocolatada. Home, és una tradició molt maca, no?, i que fa molts anys que es fa aquesta tradició. Trobo que és algo que va molt en l'entitat dels nens i nenes de Catalunya, de totes les persones, perquè al final és una cosa que vius molt en família i que apropa molt també a estar en família, a cagar el tió el dia 24... No sé, crec que és una tradició molt maca, de fet, de les més maques que tenim aquí a Catalunya. Parla molt de la cultura del nostre país, és una tarda de trobada al final on et trobes tant en família com amb amigues, fas la xocolatada, és com tot un esdeveniment, no?, que implica moltes trobades. Bueno, aquest tio ha cagat moltes cosetes, com per exemple baldufes, ioiós, cordes per saltar, també tenim cosetes pels més petits, uns cucs ha cagat, uns cotxes de fusta... Bàsicament, jocs artesanals i tradicionals de tota la vida. Home, perquè és català i també volem que els nens juguin amb coses catalanes.
Doncs jo sóc en Pau Morales i m'han demanat avui que amenitzi la festa del Tió a Girona. Portem un espectacle que és el Ding Dan Rock, ja el nom dona pistes, és barrejar les Nadales de tota la vida amb un toc de rock and roll. Algunes sonaran i n'hem invitat algunes de noves. Hem convertit alguna cançó del Bruno Mars en Nadala, el Gangnam Style també es converteix en una Nadala, tenim un Highway to Hell convertit en Nadala també, i la nostra idea és que puguin pujar també nens a l'escenari, per això hi tenim instruments de fusta, de mentida, de bateria, tenim un micròfon perquè cantin també, i bueno, l'hem portat a diversos llocs i és molt divertit quan els nens entren en acció i els pares també i acabem tots ballant i cantant, que bueno, no passa sempre, però em sembla que avui pinta que pot estar bé. Ha nascut un minyonet ros i blanquet, fill de la Verge Maria, és nat en una establia, allí dalt de la muntanya, pum, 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 molt bé, allí dalt, Abril Bea, diu, pum, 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 n'hi ha dos pastorets abrigadets, amb la pell i la samarra, mengen nous i botifarra, pum, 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 ei, ben fet. Molt bé? Ja ho tenim això. Ara només falta posar-li lletra. I diu així. Estava a l'estapilla sense llum ni res, tenien fred Maria, Jesús i Josep. De sota baixa un àngel amb la llum del cel, cantaven tots alhora amb arrotes pastorets amb el rock. El rock. A veure aquesta guitarra, Nuri! Tot el món ballava el leu, ballava roques pastorets. I van trucar a la porta, eren els tres reis, guiats per un estel venien de l'Orient, en veure l'alegria d'aquell gran aplec, amb molt de gust ballaven amb els rodes pastorets, amb el roc. El roc dels pastorets. Tot el món ballava l'em. Ei, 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 hem de dir això, diu. Ballava rodes pastorets. Ballava rodes pastorets, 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 tot el món allà ballant, ballava el roc dels pastorets. Estaries esperant si que estuvessin junts al teu costat. Digue-hi! Oh, és Nadal al teu cor, quan somrius content de veure'm, quan la nit es fa més freda. N'hi ha molts que porten molta estona fent tallers, fent cues, que de fet això, mentre estiguem actuant no pararan els tallers, no pararan les cagades de tió, però jo espero que sí, que la gent que s'acosti aquí, doncs... De fet, van venir fa uns anys també, va anar força bé, i nosaltres també hem agafat una mica d'experiència, una mica de rodatge, i pot ser molt divertit, sí. Que cada dia sigui Nadal, estimant-nos i portant-nos com Tingueu bon Nadal. Tió de Nadal, no caguis arengades, que són massa salades. Caga torrons, que són més bons. Caga, tió!